Aquest és l'edifici principal i centre de la petita i sempre acollidora estació de muntanya de Tavascan, situada a tocar la frontera amb França, al nord de la demarcació de Lleida. Tavascan és una estació especial. Disposem d'un únic edifici a peu de pistes, que és el refugi, que fa de refugi, cafeteria, escola, lloguer de material, tot. I tot el que és el domini esquí alpí, disposem de tres remuntadors. Una cinta de debutants, un té de cadira que va des del 1.750 metres al 2.250, 500 de desnivell, i un té de rastre a la parada intermitja del té de cadira, pels debutants una mica que vulguin saltar de la cinta. Vale, això seria el domini alpí. Després tenim també domini nòrdic, d'esquí de fons, on tenim 14 quilòmetres dividits en 7 pistes i també itineraris de raquetes de neu. Aquí tenim la cinta per a debutants, situada a peu del refugi, on a més hi ha l'únic canó de neu que disposa l'estació. L'estació funciona amb neu natural i sí que tenim aquest canó que fem servir per reforçar una mica com aquesta zona de debutants on estem ara o alguna curva que tenim més exposada al vent i amb més pedres, però bàsicament només tenim aquest i la resta neu natural. Com a la majoria d'estacions d'esquí, la pluja de finals de l'any passat els va jugar una mala passada, però de la que se n'han sortit prou bé. Bé, ha sigut un desembre curiós perquè ens ha nevat, després ens ha plogut, ha tornat a ploure fins a dalt de tot. Tot i així, tenim el 100% del domini d'esquí a plover, diguéssim, les 5 pistes i els 2 itineraris. Va de pistes de vermelles, blaves i verdes, per a tots els públics. Vale? I a part del domini del pi de pistes, també tenim tots els forapistes preparats per poder fer freeride i esquí a plover. Nosaltres depenem de l'Ajuntament, som una estació municipal que depèn de l'Ajuntament de Lladorre. Aleshores, no podem fer grans inversions com fan altres estacions. Nosaltres juguem una altra lliga i ho hem d'acceptar i estem encantats amb això. Llavors, intentem poquet a poquet anar millorant. Per exemple, tenim una web nova, instal·larem una webcam nova també. Hem fet tasques de manteniment de tot el que és el té de cadira perquè pugui seguir funcionant durant molts anys més. Però clar, nosaltres no ens podem permetre instal·lar, diguéssim, un té de cabina nou, un té de cadira nou, perquè això són molts milions d'euros que l'Ajuntament no disposa. Aquesta impossibilitat de fer noves inversions té la seva part positiva en el sentit de que el paisatge que envolta l'estació de Tavascan no s'ha modificat gens en els darrers anys, de manera que boscos, camins i muntanyes es mantenen intactes per a tothom que en vulgui gaudir, ja sigui a peu, esquiant o surfejant. El telecadira de dues places et deixa la cota 2.250, la més alta de l'estació. Des d'aquí tenim 500 metres de desnivell per pistes negres, vermelles, verdes i blaves. Tot un popurri per escollir. Just aquí darrere tenim la parada intermitja del té de cadira, on es pot baixar i fer la part baixa o fins i tot pujar per fer quedar-te només a la parada. Això ens dona molta versatilitat només tenint una cadira. I a més tenim un petit arrastre, que és per una zona pista verda pels debutants, que ja et dic que la cinta de debutants és aquí de petita, poden venir aquí i quedar-se aquí per aprendre i millorar. El tipus de client que tenim aquí és un client que busca la tranquil·litat, la calma, un entorn salvatge i natural. Tenim famílies que busquen fugir de les grans massificacions, esquiar un dia tranquil, es poden quedar a dormir al refugi, amb tot tipus de comoditats, una cuina també d'aquí casolana, molt bona, i llavors, bueno, famílies això, que busquen gaudir de la muntanya amb el seu estat més salvatge i gaudir de la tranquil·litat també. A part d'això, també tenim un client amb un nivell d'esquí bastant elevat que busca venir aquí a fer tot el tema de freeride i forapistes o esquí de muntanya, com sigui com el Forn, el Camp Pirme, Ventolau, tots aquests cims emblemàtics de la zona. Després de realitzar una baixada per les pistes d'esquí alpí, Víctor ens proposa d'anar a fer un tomb amb raquetes de neu. Per això anem al servei de lloguer de material, situat a la part baixa del refugi, on grans i petits poden equipar-se de cap a peus, amb material alpí, esquís de muntanya, esquís nòrdic o també llogar raquetes. Aquí a l'estació tenim dos circuits així marcats, diguéssim, senyalitzats, que seria un admirador del Corviu, que és un circuit d'un quilòmetre i mig d'anar, un quilòmetre i mig de tornar, 200 o 150 metres de desnivell per a tots els públics, amb unes vistes del Parc Natural del Pirineu espectaculars. I l'altra seria de Pleta Vella, que està a l'altra banda de l'estació, també sortint des del refugi. No som els únics que hem decidit anar a donar un tomb pel bosc. Aquí tenim a una família gaudint de les diverses possibilitats de fer activitats que ofereix Tavascan.
Als petits els agraden molt les raquetes i començar a fer ja esquí i això, sí. Doncs que és una estació petita, familiar, que pots fer diverses coses i és molt agradable, el paisatge és molt bonic i està molt bé. Però si en comptes de caminar amb raquetes volem provar l'esquí nòrdic, o de fons, res més senzill que tornar al refugi i canviar de material. En un tres i no res podem tornar a passejar per damunt la neu, per recórrer els més de 10 quilòmetres de pistes per dins del frondós bosc de la zona, amb les sabatilles i els estilitzats esquís de fons. Clar, Tavascan, estació d'alta muntanya, dona tot això i més. El refugi encara sembla petit, ocupació per 50 persones, totes les comunitats, i el lloguer, com parlava abans, disposa de material d'esquí de muntanya, de nòrdic, raquetes i esquí de snowboard. Si amb tot això no en teniu prou, sempre hi ha la possibilitat de fer grans recorreguts per les muntanyes del voltant. Aprofitant el telecadira es pot guanyar ràpidament desnivell i endinsar-se pel reialme de l'alta muntanya. Cap al nord-est es troba el pic de Sartascan, que amb 2.853 metres d'altitud és una de les muntanyes més maques i altes de la zona. Una mica més a l'est, a la llunyania es pot veure la Pica d'Estats, el cim més alt de Catalunya amb 3.143 metres d'altitud. Però, sense cap mena de dubtes, on pugen més muntanyencs és a la muntanya que hi ha per sobre del refugi de Tavascan. Tens diverses opcions per fer cims. El més habitual és el pic de la Coma del Forn, que el pots allargar amb travessa, ja tenint un cert nivell d'esquí de muntanya, el pots allargar fins al pic del Ventolau i llavors fer la tornada per la canal que baixa directament cap al refugi una altra vegada. És una canal dreta, estreta, però molt bonica d'esquiar, i l'única cosa és que la neu ha d'estar en bones condicions. Si busqueu un lloc tranquil per poder esquiar una mica, o fer esquí de fons, o passejar amb raquetes, o bé realitzar ascensions amb esquís de muntanya per bonics cims nevats i vertiginoses canals, l'estació de Tavascan continua sent la millor elecció.